Aquí tenim una etiqueta d'estàndard de plantes de mar i murtra. La informació que tenim dalt, que és la primera paraula, és la família botànica. Després ens ve el nom científic, que és el nom principal de la planta, que és el que ens pot proporcionar més informació, és el més vàlid per cercar informació d'aquella planta. Quan hi ha un nom científic secundari que en deim un sinònim, el trobarem entre parèntesis. A continuació venen els noms populars, però aquests no sempre hi poden ser, perquè hi ha plantes que no tenen nom popular, o sigui que la gent no els ha donat cap nom vulgar o cap nom popular. Llavors, en qualsevol etiqueta, és el nom científic, que és dues paraules d'aquí, el que es dona més informació, com més ens pot servir per cercar informació sobre aquella planta. Finalment, tenim la regió d'origen, dins un continent o dins una part d'una regió geogràfica coneguda, i si aquella planta està protegida, veurem que aquí hi ha un signe d'admiració dins un triangle. És la informació bàsica que té una etiqueta de plantes de mar i murtra.